Hola, bona tarda. Benvinguts a aquesta presentació excepcional, que és una presentació excepcional perquè és el començament del que serà el cicle dedicat a les pel·lícules candidates als Premis Goya Gaudí. És un cicle que el fem cada any. Em sembla que l'hem anat afinant. Al començament no teníem molt clar quines eren les pel·lícules que s'havien de presentar. Òbviament hi havia la gent que s'hi presentava candidata i la Filmoteca doncs, acceptava que les pel·lícules que es presentaven candidates poguessin tenir una oportunitat de contactar amb el públic i amb els acadèmics, que les poguessin veure en pantalla gran, que no les haguessin de veure cada... Després, el problema és que si un es mira el nombre de títols que es produeix dins de la península, el nombre de títols pot superar perfectament els 100 títols, i això es converteix en un petit problema, almenys per la Filmoteca, per la capacitat d'absorció que tenim. Hem posat una barrera, que una barrera és que les pel·lícules hagin estat seleccionades per algun festival, que hagin participat en algun festival. Això fa que els que trien les pel·lícules, els que no siguem nosaltres, que nosaltres no intervenim com a censors en aquest sentit, sinó que és senzillament la pel·lícula que ja ha fet la seva petita o gran carrera en diferents festivals, que s'ha presentat, que ja ha trobat el seu públic, i en el cas d'avui, en el cas de la pel·lícula de la Letizia Dolera, a més ha estat premiada en un festival. Semblava, doncs, a més, superlògic que ens servís per posar en marxa i presentar aquest cicle. Per fer-ho, i per fer-ho ben de pressa, aquí al meu costat també hi tinc l'Edmond Roc, que és el vicepresident de l'Acadèmia Espanyola de Cinema, i l'Isona Passola, que és la presidenta de l'Acadèmia de Cinema de Catalunya. I després tinc la Letizia, i després la Letizia us presentarà la seva sorpresa. I us deixo, Edmond, tot teu. Moltes gràcies, Octavi, i moltíssimes gràcies a tots vosaltres. La veritat és que fa goig estar un diumenge a la tarda amb una Filmoteca planíssima de gom a gom, començant aquest cicle, aquesta mostra, com ha dit l'Octavi, de pel·lícules candidates aquest any en els Premis Goya i en els Premis Gaudí. I és una alegria poder començar aquest cicle per la Porta Gran, amb la pel·lícula de la Letizia, que està aquí amb nosaltres, i poder-ho fer doncs, amb una comèdia exquisita. Després tindreu oportunitat de veure coses molt diferents, veure documentals, drames, pel·lícules més grans, pel·lícules més petites, totes pel·lícules, com diu l'Octavi, que ja han tingut un bon recorregut per festivals, moltes d'elles també en presència de directors i de persones de l'equip a la sala, o sigui que aprofiteu, gaudiu del cinema i moltes gràcies. Isona, tens la paraula. Bona tarda a tothom. Aquest any els Premis Gaudí tenim una collita extraordinària, cada any patim. Tindrem prou pel·lícules, per exemple, sabeu que hem fet la travessa del desert amb la crisi, el 21% a les sales, la pirateria, i sempre ens ha estat dur. Però, malgrat tot això, aquest any és un any d'una gran collita. D'una gran collita molt diversa de llengües, d'estils, de gèneres, i per tant veig que aquí hi ha una gent molt variada, no hi ha només acadèmics, però sí que és veritat que els acadèmics que sou a la sala i els que no ho són, ja els ho direm, és molt agradable que vegin les pel·lícules amb aquestes condicions per poder-les votar bé. Si la Filmoteca reuneix unes condicions extraordinàries de la qualitat de pantalla, del so, és molt agradable poder veure el cine amb una sala com aquesta, poder compartir les emocions amb un públic que passa por, si la pel·lícula fa por al costat teu, que riu, si la pel·lícula és una comèdia al costat teu, i per tant és una oportunitat fantàstica. Agraeixo a la Filmoteca l'oportunitat que ens dona de que puguem veure les pel·lícules dels nostres creadors amb aquestes condicions i en aquesta sala. Per tant, aquestes 21 pel·lícules, espero que les gaudiu molt, i que voteu la que més us agradi. És un plaer i moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Gràcies, eh? I ara presento a la Letizia Dolera, que és la pel·lícula que veureu avui. No la puc presentar perquè no puc presentar una pel·lícula que no he vist. Per tant, l'únic que sé és que va guanyar Màlaga, que és una òpera prima, i que tothom m'ha dit que és una joieta. Però això ja ho decidireu vosaltres. Letizia. Moltes gràcies.
I gràcies a la gent que t'ha dit que és una joieta de pel·lícula. Em cauen molt bé. Moltes gràcies a tots per ser aquí, com deia l'Edmond, un diumenge a la nit, la sala de qualsevol cine. I el que deia la Isona també, no? Que aquest any les pel·lis són diferents, són grans, petites, hi ha de tot. I crec que això ve molt al fil de la pel·lícula perquè a la diferència i a que no siguem tots persones idèntiques. I llavors trobo que el fet que hi hagi també pel·lícules diferents, persones diferents, és una, no sé, una espècie de metàfora també, com a oda a la diferència, perquè crec que la diferència ens fa més rics culturalment i emocionalment, sobretot. Abans de presentar-vos la pel·li, així en plan oficialment presentació de la pel·lícula, us presento a la Lutea Salom, que està aquí amb nosaltres aquesta nit, que és la compositora de la banda sonora. Ella és de Barcelona, encara que, bé, és una trotamons i ha estudiat a Nova York, a Canadà, i mai se sap molt bé per on para, però avui para aquí, especialment per estar amb tots vosaltres, i ens cantarà tres temes de la pel·lícula. Amb tots vostès, Lutea Salom. Perquè es creguin que ets de Barcelona, que parles català, que si no sembla que m'ho he cantat. Però no hablava un... És que, a veure, però jo no intereso. Sí, hombre. Jo vaig créixer al Canadà, llavors el català el vaig aprendre després. I ara acabo d'arribar de Nova York i parlo el català fatal. I estic parlant, a la gent em parla en català i estic contestant en castellà, el qual és terrible, però és que... Però bueno, ja canviaré. Acabo d'arribar fa res, uns dies. Parles molt bé. Sí? Sí. Vale. A casa meva són catalans i parlen català, i quan arribo no els entenc. Em tinc que ajustar, no? I per això estic una mica així, sabeu? Però bueno, ja està. Algo más?
Sleep, my baby, sleep, my love. Take the world of your hands, the kitchens are closed, church bells have tolled, and time is watching you grow. Ara l'última cançó, que és el tema principal de la pel·li, que es diu By Your Side, i va ser una cançó que vaig escriure tot sovint, creo. Bueno, justo después de ver la pel·li de la Leticia, em va sortir aquesta cançó i la Leticia em va dir no la canvies, així és tal qual. Moltes gràcies. La seva música, tot i sabent que ella no havia fet mai una banda sonora d'una pel·li, però em semblava interessant que, sent jo directora novell i ella no havent fet mai una banda sonora, ens sortiria una cosa que no fos normal i això era positiu per la pel·li, no? I bueno, ara sí, potser us sonava perquè a la sèrie de TV3 Cites sona a la, com es diu, la cabecera? Bueno, això, del principi. Sona una cançó de la Lutea. I que abans estic una mica nerviosa perquè presentar la pel·li a la teva ciutat és maco, no sé, és com nervis extras. I a més la pel·li la vam rodar aquí a Barcelona, entre Barcelona i Sabadell, llavors tinc més nervis, més il·lusió. Que m'he oblidat de donar les gràcies a l'acadèmia, a les dues acadèmies, a l'Edmond i a la Isona Passola, que no sé si està per aquí,
que no tots els dies es presenta un vicepresident i una presidenta d'una acadèmia. Llavors, moltíssimes gràcies, per mi és un honor estar aquí i inaugurar aquest cicle de cinema fet aquí. I bueno, anàvem a fer un col·loqui després, però crec que no ens donarà temps, o sigui que aprofito i m'enrotllo una mica més ara, perquè així com després no podrem fer preguntes i tal. És la meva primera pel·li, aquesta, i bueno, la vam rodar doncs, amb la majoria d'equip és gent d'aquí, hi havia molta gent que era també la seva primera pel·lícula, i per mi era important que hi hagués gent que també fos novell, perquè novell o de segona pel·li, no? Com és el cas la directora d'art, és la Laia Teca, és la seva segona pel·li, havia fet 10.000 quilòmetres abans, o la Vinyet Escobar, que és la de vestuari, havia fet també 10.000 quilòmetres, aquesta era la primera pel·li, no? Que passava a més de 3 localitzacions. I després la Lutia també la seva primera pel·li, l'ajudant de direcció també, perquè jo crec que primera pel·li o segona pel·li és només una vegada, no? La il·lusió no es perd, però sí que hi ha una cosa del principi, jardí, que no m'interessa ara mateix, però més que res volia transmetre-vos això, que hi ha molta gent en aquesta pel·li que estem com de primera o segona experiència, i això és molt maco i crec que la pel·li es respira, no? Aquesta cosa, aquesta il·lusió. La pel·lícula és descaradament naïf perquè és una reivindicació de la tendresa. Perquè crec que en aquests temps d'ironia i de cinisme, de vegades acostar-se a la tendresa que tots portem a dintre, que tots hem sentit, doncs està bé, perquè trobo que potser en la societat i al món en què vivim l'anem amagant, aquesta part més tendra, i trobo que està bé reivindicar-la. També és una reivindicació de la diferència, com us deia al principi, i en realitat la pel·li és el meu primer guió de llargmetratge i neix d'un lloc, d'una sensació que jo he tingut diverses vegades de la meva vida, que és la sensació de sentir que no encaixo en un lloc o que estic fora de lloc. És una sensació que jo crec que molta gent ha tingut alguna, almenys una vegada a la seva vida. Jo ho vaig sentir a l'institut, ho he sentit, jo què sé, a vegades en un sopar o és Goya, no? També, que dius, ostres, no sé si sóc un bitxo raro aquí enmig, no? I en realitat el que diu la pel·li i el que jo pues, he anat aprenent, no? Doncs és que no has d'intentar encaixar a cap lloc, ni a cap esquema que et marqui ningú, ni a cap llista de requisits que et marqui la societat, sinó el millor lloc on pots encaixar és en tu mateix i acceptar-te a tu amb les teves singularitats, les teves particularitats, virtuts i defectes, perquè tot això és el que et fa tu i és el que et fa únic i diferent, no? Que sembla com molt psicologia com barata i senzilla, però de vegades a mi em passa, se m'oblida, i per això jo crec que he fet aquesta pel·li, perquè no se m'oblidi. Jo no sé si alguna vegada us ha passat a vosaltres el sentir-vos, no sé, com fora de lloc, no? En plan, no acabo d'encaixar. Sí? Jo proposo una cosa, ja que vostè diu que sí que li ha passat, més d'una vegada ha dit. Proposo que tot aquell o aquella que s'hagi sentit alguna vegada fora de lloc o que no encaixava, aixequi el braç. Vale, o sigui, això demostra que estem tots, vale, en el mateix barco i per tots vosaltres he fet aquesta pel·li. Moltes gràcies.